condicions es fa i que aquesta situació. Quan això arribi, apartar al màxim. ens quedes molt temps de vulgui. La implicació dels empresaris i les empresàries en la vida social i la vida del conjunt de Catalunya ve de fa molts anys, és a dir, no és res nou. Al final, quan hem acabat la nostra tasca, o el dia que deixem d'estar aquí, doncs haurem de valorar allò que hem fet com a persones, allò que hem fet com a professionals, allò que hem fet per la família o per la nostra família, però també allò que hem fet com a ciutadans, no? I jo crec que FENCAT ens ajuda molt a fer alguna cosa per al nostre país. I l'altra característica, l'altra idea per mi fonamental és com ho fem. No? Això no es fa, també com deia el Quim abans, a base de fer estudis, de fer propostes teòriques, de publicar papers, sinó que nosaltres aquesta capacitat d'influir, aquesta capacitat de posar temes a l'agenda i de centrar-los, l'exercim a base de fer coses, a base d'executar programes, de fer activitats, de reunir-nos amb gent, de tenir intercanvi amb altres institucions, de col·laborar amb altres institucions. La feina ben feta, la capacitat emprenedora i d'innovació, valors compartits amb l'ajut d'una formació de qualitat i accessible a tothom. Una societat on no hi tingui cabuda el frau. I un estat del benestar generós amb les persones més necessitades. Però que tenia una preocupació genuïna per qüestions socials. I empresaris d'empreses a les que hi havia competit, sabia que estaven fent bé les coses, els havia vist créixer, els havia seguit la trajectòria. No? Una oportunitat única de copsar la qualitat humana que hi ha darrere de tots i cada un de vosaltres. Crec que aquest és el gran actiu de FEMCAT, que és el que ens ha de conduir a seguir treballant per fer de Catalunya un dels millors països. Les idees que recull el manifest, escrites fa 15 anys, són plenament vigents avui. Reflecteixen, penso jo, perfectament el tipus de país que volem. Tots els que estem en aquesta sala podríem subscriure al 100%.